Respecto a la posibilidad de volver, ¿has tomado ya alguna decisión? Tomé la decisión de que voy a ir a Miami. ¡No! Leo Messi va a acabar aceptando la oferta del Al Hilal de Arabia Saudí. ¡Tierra, trágame! My Catalan is not so good, but... Vaig a veure una miqueta d'aigua. Noruega. Somos los guiris. Beautiful. ¿Cómo están los máquinas? Lo primero... ¡Hombre! Bueno, nada, yo solo quería deciros que lo he celebrado mucho y creo que se nota. Así que... Semblo una pastanaga bullida. En la continuació d'aquesta celebració poden fer, perquè atenció, a les 6 de la tarda i en directe per TV3, festa, celebració a la plaça Sant Jaume, com es feia abans. Hola! El Marc és un seguidor del Barça femení que em deia que ha portat aigua de canaletes, Marc. Correcte. Així hem fet el partit i hem tirat aigua a la gespa per beneir-la. Gràcies. Però vull dir que està acostumat al Madrid a guanyar Champions. Això també és veritat. Una mica de silenci, una mica de silenci. Senyora, que no estem... No, això no és el Caprabo, senyora? És tan intensa que, mira, Helena, la veu també està començant a passar factura. La veu comença a passar factura que se't va veure l'aplec del Cargol de Lleida. I d'aquí aquestes conseqüències. Que no nos enganye, que nos diga la verdad. Qui és la persona de Podem a Catalunya ara mateix? A mi no me corresponde responder a esa pregunta. No, t'ho pregunto per situar-nos. Pablo. Sí, sí, pero o sea, yo entiendo que tú me quieras hacer una entrevista como exsecretario general de Podemos, pero yo no estoy en esta tertulia como eso, estoy como analista y me pagáis por eso. ¡Pam! Te lo respondí en la primera pregunta, ja. Hay tres ámbitos territoriales. O sea, però és només això, Pablo? És només això? O hi ha noms com el d'Irene Montero? Ariadna, si no me dejas contestar las preguntas, luego a veces terminas preguntándome lo mismo otra vez. Del bon rotllo, A nosaltres ens agradaria que el Leo tornés al Barça. Són la suma de nuestras decisiones. ¡Al loro! ¡Que la prenguin! Y no podemos huir del pasado. Esta misión suya le va a salir muy cara. La verdad está desapareciendo. ¡Ese! ¡Batman! La guerra está cerca. La opción preferida de Messi es volver a Barcelona. Sí. Te voy a hacer una propuesta que no vas a poder rechazar. Y al Leo no nos guía Pascalés. Ha pasado mucho tiempo. No tienes ni idea del poder que represento. Encara Messi, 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 encara Messi. Su destino está escrito. Sí, pero no. El mundo va a ir a por usted. Ethan, ¿cuál es tu objetivo? Yo tengo cada noche unos dulces sueños cuando pienso en Leo Messi. Tomé la decisión de que voy a ir a Miami. Bye, bye. Hasta otro ratito, ¿eh? Sois la leche. Ve a decirle a tu amo que Dios nos ha encomendado una misión sagrada. Así me gusta. Si no nos enseñáis el grial, tomaremos el castillo por la fuerza. ¡Claro, claro! De verdad, os quiero a todos. Número 5, quan et penedeixes d'haver portat la teva amiga a la tele. Tampoco lo ha pasado mal, creo, ¿eh? No, hombre, no, pero...
Pues una vez que se arremanga el muchacho... Sí, no, si se remangar se remangó, sí. ¿Es la primera vez que viene? Pues necesita un orinal o algo porque la veo ahí. La veritat, t'ho dic, jo no puc més, eh? Si no sé, no la traigo. Pa casa. Mireu, això que tinc a les mans són uns bastons. I sonen bé, eh? Estan fets de fusta i són l'ingredient principal del ball de bastons, una tradició popular que encara es manté viva en molts llocs de Catalunya, Aragó o el País Valencià. El ball de bastons és cultura. És diversió. És emoció. És amistat. Avui us volem presentar l'alcalde més jove de Catalunya. És en Gael i s'acaba de convertir en l'alcalde de Portbou. Independència, p***a! La setmana passada us vam explicar com es va fer la nova pel·lícula de La Sirenita. Doncs demà, per fi, arriba l'estrena. Soy la sirenita de la línia. No us podeu perdre la nova pel·lícula en acció real. I això vol dir que els actors i les actrius són de veritat. Ah, i les cançons són les de sempre, però n'hi ha alguna de nova. Soy la sirenita de la línia. Fas la selectivitat? Et donarem uns consells perquè no et vagin els exàmens com a Esquerra a les municipals. Gràcies. Primer de tot, no facis un Ciudadanos i presenta-t'hi. Ja fingiràs baixes quan et toqui treballar. Segon consell, res d'estudiar amb la parella. Quedar per repassar és com quedar per veure Netflix, que ja ens coneixem, marranos. Tercer, suspendràs el listening, no pateixis. Fa 25 anys que se senten com el cul. Tu mai s'està englismant. Quan hagis de servir copes a Salou a l'estiu, ja demostraràs que saps anglès. A l'hora de fer exàmens, no hi fotis palla. Sabem que és una època de la vida en què és difícil dir no a la palla, però els examinadors no els paguen prou per llegir tant. Pum, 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 pum. I si ets d'aquelles persones que diu «m'ha anat fatal» i després treu un 13, vés a fer punyetes, corre. Ah, i un darrer consell per als que teniu en ment estudiar periodisme. No oblideu preguntar als clients si volen fer el menú més gran per només un euro més. 013, la millor resposta. Haver estudiat. En el número 4, però si això no pica, dona! Vamos a hacer un test y la persona que pierda se tiene que comer una de estas alitas que tiene 6 niveles de picante. Ay, patirem, patirem. Lleva poco, ¿eh? En los restaurantes sí, sirve mucho más fuerte. Para cómo la servimos, lleva poquito. Sí. Ánimos. No se puede, ¿eh? Dale, oh, corre. Una croqueta, busca una croqueta. Ostras, que te mueres, flipa, ¿eh? Flipa. Croqueta, croqueta. ¿Qué llevas? ¡Lo muevo! ¡Cómo pica! ¡Qué bueno está, me chica! Per fi estem a Lleida. I jo estic feliç, estic com a casa, perquè tot el món es pensa que sóc lleidetana. Som a la ple del Caragol. A mi m'han dit que estan on falla. Estem netejant los caragols, la bava seca del caragol. Molt bé. Li estem traient una mica els excrements, també. Vaig a netejar un caragol. Posa les mans a dins i agafa uns quants caragols. Ah, vale, voy, voy, deixa'm. Una, dos i tres. Que no t'ataquen, no t'ataquen. Aquest, amb aquest. Amb aquest ho faràs bé, lo de la ungla. Que surt. Oh, vinga, va, a veure. Apreta fort. Això és la carn que ficarem junts amb els caragols per fer... Això és surrealista, m'encanta. Vine més tard i ja veuràs, que vindrà fins al Dalí. Si la tastes, me donaràs un petó i tot. Tu creus?
Uau. Som de Lleida. Uau. No Lleida. Que jo soc valenciana. A Lleida som de Lleida. A Camaculàndia... Què és Camaculàndia? Camaculàndia, els pisatots, pujapins... T'ha picat. Si va a haver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. No, no. Jo tenia que estar treballant. Ah. Hola. Però m'he posat malalt per a estos dies tan especials de festa. M'encantes. Me sap greu pel Joel Díaz, però que diguin pel cul. Així en Lleida viuen escaragols tan a dins... Intensament. ...que fins i tot s'estatuen. Avui eres el convidat d'honor d'esta festa. Tu saps on vens? Sí, home, sí, jo sóc d'aquí. Com està el tema? Què faràs amb la teua vida? De moment, disfrutar de la plec. Ja veurem, no? Ja veurem. Que comença l'himne de la plec del caragol. Però no el sabem. Ah, ara va un himne que ningú se sap. Estan esperant. Què voldran? No ho sé, però mireu-ho. Que visca la plec! Escolteu, d'on sou? De quina tele? Som de la PM de TV3. Hòstia, on està el mono APM? El mono o l'home? L'home, l'home. Heu vingut a la millor festa de tota Catalunya. A la tele sempre s'opina, oi, que sol mengen caragols, no. Aquí fem coses culturals. Juguem a cartes. Canya, polvoró, canya, caragolillo, brillo. Un beure, una cervesa. Després un polvoró fet del caragolillo, brillo. I després una altra cervesa. I qui primer se l'acabe, guanya el concurs del... caragolillo, brillo. Tot molt cultural. Com vas així a vestir? Doncs venim en plan, mira, porto uns... Ahí posa brica. Aquí a Lleida, aquí a Lleida hi ha dues coses, brica i simago. A veure, cuidao. Bueno, escolta, cadascú té les seves cosetes. Ha sigut una sorpresa. Tu eres el cuiner oficial d'esta associació? No, jo sóc el xef. Tinc aquí les cuineres. Ah, tu eres el xef, que eres com el que mana, no? Vale. No, sí o no? Sí. Ah, o sea, tu no fas res, tu sol et manes. Què li diries a la gent perquè vinguera a visitar la plec? Que vinguin, però que tampoc s'esforcin molt, perquè ja quasi no acabem. El ritmo que te traigo es bueno para mí. Movimiento sexy. És el sello de la penya. Aquí passen coses que no te'n dones compte. Volem sortir a la PM! Només vull sortir a la PM i demanar que la plec duri una setmana. Vinga. Si això dura una setmana, moriu. Bueno, però d'això es tracte. Que no mal que m'he preu una pastilla abans de vindre. He de confessar-te que me dona un poc de fàstic el caragol. Ara, vol dir... Això és per la salsa. Sí, xupa. Sense por, sense por. Una, dos, tres. ¡Qué bo, qué bo! ¡Això no, això no! ¡El cul no! ¡Un altre, un altre, un altre! ¡El cul no, el cul no! Jo el menjo. Bravo, bravo. Atenció, perquè és el moment d'entrevistar un robot humà. Aquesta és l'entrevista. Sofía, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, ¿cómo están los máquinas? Claro, es la primera vez que yo entrevisto a un robot. ¿Per qué em parles en castellà? Soc d'Agramunt. On fem el torró, torró. ¿Has oído hablar o sabes qué es TV3? Ya no veig la Tele3. Que torni plats bruts. ¿Cómo ves el futuro de la inteligencia artificial? Los humanos son superiores a los robots. Vols dir, per l'entrevista que m'estàs fent no ho sembla pas. ¿Y el futuro de la humanidad? ¿Cómo lo ves? A pic i pal a tots. Hasta pronto. Ricard, ¿per què vas disfressat de conductor de limusina? Es una buena pregunta. Marxeu, marxeu, us ho dic de veritat. Us ho dic de veritat? Marxeu. No, no, no.
no, jo no? Soc com la Montserrat. No, com la Montserrat. Jo sí? Som el Fredolí. Jo també. Ja ho sé, que estic punxada, ja ho sé, Ferran, que estic punxada. Ui, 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 ui. Parlem del temps, el temps d'aquí de plató, Irene Rigau, bon dia. Va, pareu una mica l'aire condicionat, que si no ens acostiparem tots. No és amenaces. Nos ha llamado la atención que vaya vestida de negro a la boda de su hijo y se lo vamos a preguntar. ¿Algún metge a la sala? Pues después de la publicidad. Sí, no, no, no sé, porque como no me dejas preguntar nada... Antes de la publicidad, mira, este es el guión de hoy. Te lo regalo porque... Yo pensaba, mira, yo pensaba no sé, que... No sé hacer aviones de papel, pero te voy a regalar esto. Muchas gracias. Zasca en toda la boca. Yo pensaba que el guión lo tenías más interiorizado. No, no, lo tengo, o sea, porque no puedo hablar en el bueno. programa. Yo quiero que se peleen, que discutan muy fuerte. Doctor Sánchez Martas, buenas noches. Ya está. Ay, se ha quedado congelado. Está pero congelado. Es que las conexiones... 1, 2, 3, 4... Houston... Mientras tanto... A ver, vamos a volver a intentar... A ver, doctor Sánchez Martos... ¿Qué ves? ¿Se ha venido guapa? La lluna la veiem com era fa un segon. Marta ara l'estem veient com era fa... Això, 18 minuts. Flipa. Saps qui està també molt pendent d'aquesta imatge? Els companys de la redacció de l'Hora del Pati. Mira com estan. No, estan seguint-ho. Mira, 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 mira. Recoge la medalla de oro su presidente, don José Augusto García Navarro, y la vocal senior de la Junta Directiva, doña María Ángeles García Antón. Patronal hotelera de Benidorm. Toni, buenas tardes. Entrecorta. Os he oído entrecortado. Ya comencem. Sí, nos está pasando y todo el día debe ser la Dana, por echarle la culpa a alguien. Os he oído entrecortado. Que sí. Se oye mal. Sí, esto va a ser muy complicado. Bueno, entrecortado. A ver, Toni, ¿nos escucha? Hola, Toni. Sí, se oye entrecortado, ¿eh? A la merda. I després de la pausa, escalfarem els motors de la final d'Eufòria amb Miqui Núñez. Que et demanin una foto despullat al gimnàs mentre estàs dutxant és potser de les pitjors coses que m'ha donat la televisió. Vaig dir, "Es podeu esperar un moment?" I em va dir, "Sí, sí, sí", es van sentar al meu costat allà. Mentre jo em posava els calçotets i em posava tot, vaig pensar, "No, és que no m'ho estic creient." Es que estoy viendo aquí a estos dos pequeños que son... ¿Tú cómo te llamas? Juan Miguel. Juan Miguel, ¿y tú? Marina. Marina. ¿Y vosotros sois hermanos? Sí. Es que os parecéis mucho. Sí. ¡Oh, qué novedad! ¡Oh, qué novedad! De verdad, nunca lo había dicho nadie. ¡Qué novedad! Da, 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 da. Bueno, luego hubo un reality. Es quiero ser monja. Tú podrías ir. Granjero busca esposa, ¿no? Lo de monja, más que nada, porque... Lo más importante ahora mismo lo practicas, que es el no f***. No, estoy súper fuera. Sí, estoy súper fuera. No me da la vida porque tengo a Pepe. Tienes un hijo, ¿no? No, es mi perro. Ah, vale. M'he fixat amb l'alcalde de Varsovia, que és aquest senyor tan bufonet d'aquí. No sé si Pineda li menjaries la boca a petons. Jo, si no li fessis tu, li faria jo, perquè el trobo bufó. Con el aire, ¿no? Voy a saludar a tu hijo Alejandro, con tu permiso. Muy bien, sí. Alejandro, muy buenas tardes. Buenas tardes, Juan. Juan no, Juan está abajo, en Canal Sur. Jo crec que ets, en realitat, un fake corresponsal. Aquí tenim... En Carles Porta, no. No! Vols dir que el fake no ets tu, si ja no saps ni el meu nom? Home! Mira, aquí me está echando la bronca, porque no paro de cascar. Oye, su marido me está echando la bronca, ¿eh? Ah, no, su marido. Que no es mi marido. En quin any es van celebrar els Jocs Olímpics de Barcelona? 2008. ¿Qué dice Hippie Colgao? ¿En qué siglo se estrenó la famosa serie Friends en la que aparecía Jennifer Aniston? ¿En el 21? En el 21 no es correcto. En el 22. No hemos llegado al 22, Luz. Poeta, escriptora, actriu, dramaturga, directora d'escena, videoartista... Escolta... Una afanyada. Què tal? És la de vegades que jo havia somiat d'estar aquí asseguda que tu m'entrevistessis. No. Quan va sortir Bijuteria, dic, mira, que vingui la Juana Dolores. Aquest és l'únic programa on es pot parlar de literatura. Tu ets un referent, perquè ho ets, és així. Què fem? Tu, és que hi ha alguna connexió. Hombre, jo crec que és real, no? Per mi és un plaer estar aquí, soc superfan del programa. Ens n'anem amb l'alegria d'haver-la tingut avui. Y seguiremos siendo súper buenos amigos toda la vida, seguro. L'aigua mineral natural Font d'Or patrocina aquest espai. Hola a tothom, sóc el Miqui Núñez i la televisió
és cultura. Miqui Núñez, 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 a menja. L'última vegada us vaig dir que sí, que la televisió era cultura, i ara, amb més raó, tenim Eufòria. Els altres programes justegen, però Eufòria mola. Com estàs? Bé. Bé, però bueno. Tot el que suposi un canvi gran a la teva vida i que et coneixi més gent i més gent et jutgi, la pressió és cada vegada més gran i més si és sobtada. Jo els vaig dir que anessin directes a buscar un psicòleg si no el tenen. No, és que jo no el necessito. Ja, de moment. Per què? Bueno, sí, coses, perquè coses de... Els acaben de dir o que estan a la zona de perill o que no ho han fet bé. Llavors intento fer tota l'estona conya i que sigui una cosa lleugera. Yes, el rock and roll ganarà sempre! Mira, a mi, tio, m'has deixat a quadros avui, eh? Us fixeu, no? La veia és com... Sóc especialista en ser un bon cunyat. El pitjor és això, que no m'ho posen al guió. D'alguna manera... Pam! Ah! Pam! Doncs us heu espantat els dos, eh? Si puc parar de fer-ho. Saps què passa? Quan una cosa funciona, s'exprema fins a l'infinit. M'ha passat alguna vegada que no em prenguin seriosament quan m'enfado de veritat o quan vull dir alguna cosa. Fake it till you make it. Quan a mi el meu psicòleg em diu quan tinguis un atac d'ansietat o estiguis molt trist, força't a somriure, perquè llavors el teu cos literalment entén que estàs feliç. Veus? Jo ara estic superfeliç. ¿Quieres ver a Manzanares? Sí, por favor, llevo dos horas aquí esperando desde las 5. Pero no te pongas así, mujer, que va a venir. Sí, me estoy muy nerviosa. Hi ha fans de Jeffrey Dahmer, no? Que també era un torturador i un assassí. Quan et trobes gent així, és com... Hòstia, ho agraeixes. Gent que li agrada la teva música, que li agrada el que fas, que es desviuen per tu. Sí que és cert que hi ha un punt en el qual hem de baixar dos puntets, que et demanin una foto despullat al gimnàs mentre estàs dutxant. És potser de les pitjors coses que m'ha donat la televisió. Vaig dir, podeu esperar un moment? I m'ha dit, sí, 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 es van sentar al meu costat allà. Mentre jo em posava els calçotets i em posava tot, vaig pensar, no, és que no m'ho estic creient. I una vegada un senyor em va fotre els ous aquí a la cara, estava al gimnàs fent així, hola, eres Miqui Núñez? I jo, ¿cuál es la comida favorita de Gloria Serra? Posiblemente los huevos en cualquier posición. ¿Perdona? ¿Qué va a decir? ¿Con qué se divierte Gloria Serra? ¡Con los huevos! Enric, perquè és el que menys t'esperes que et digui, però si li gusten els huevos en qualsevol posició, adelante. Vull intentar menjar ous perquè trobo que hem d'estar oberts a tot, però no m'ha agradat. Que em mengin els ous, ho dic molt. A veure si ho fan, de veritat. Si em diuen, menja'm els ous. Ai, no, s'ha enfadat. Les bromes sexuals funcionen sempre perquè tenim un cervell de mosquit. A més, heterobàsico, cis blanco, europeo, tenim facilíssim perquè em diguis pet i em rigui. Hoy, en equipo de investigación, ¿cómo comer huevos correctamente? Es motiu de ser. ¡Que me cazo! ¿Eres tú? ¿Y si soy yo? Si no, que no, que soy... ¿Que eres tú? ¡Tira pa'lante, no! Bé, adéu a tothom i recordeu, per si no ho havíem dit encara, el 30 de juny presento un disc al Sant Jordi Club. I després ja no sé què d'Eufòria, però és els dies següents. Miqui Núñez. En el número 3, pell de gallina, de veritat, pell de gallina. Igual que tienes mucha experiencia en un montón de cosas en la vida, que ojalá tengas la experiencia de encontrar a alguien que verdaderamente... Ah, que tienes... Bueno, tengo una cosa que se la ha hecho especial para Antonio. Yo tengo... Madrid, 1965. Alavín, Alaván. Nace Antonio Hidalgo Galán. Bueno, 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 bueno. Con esfuerzo, sudor y mucha gana, fue colaborador de Ana Rosa Quintana. O tens el talent o no tens el talent. Ya sea Antena 3, Telecinco o La 7, va repartiendo mucho amor, porque él es muy majete. En todo... Me estoy emocionando yo. ¡Ay, qué bonito! En todo... En todo pone su sello. Impacta. És una emoció i un sentiment a dintre molt maco. És molt fort que estiguem aquí amb la Bat Gyal. Alba, ets la nova imatge d'Estrella Damm per aquest estiuàs. Sí, és fort.
i tu poses la banda sonora a l'anunci. No, és una cançó per ballar. Una miqueta de dancehall, una miqueta de culet. Una miqueta no, a full. La cançó la vaig fer en una tarda, la veritat. I a tomar el pel·lícula, a dormir. Tens fòbia si algú que tu no coneixes et fica en un grup de WhatsApp? És una de les meves fòbies més grans, del número sagrat. Bueno, el meu nòvio, vaig estar un mes veient-me amb ell. No parlàvem per número, parlàvem per Instagram. Jo vaig trigar 6 mesos a la meva exnòvia en donar-li el meu número. Quin signe ets? Soc peixos, i tu? Jo també! Que s'ha enamorat el Merchant. L'altre dia es va fer molt viral el teu vídeo de a votar todos, votando! Todo el mundo votando! Aquest 23 de juliol. Hem de sortir a votar o ja és 23 de juliol, és vacances? No, jo crec que sortir a votar i després a cervesetes, a rajar, que és important que almenys la gent tingui la consciència de voy a posicionar-me. Tu has vist que fa poc em vaig fer viral perquè em va signar el cul de Gref? Que haig de firmar un cul? Et dono entre 3 opcions, vale? 1, signar-me el cul. 2, el front. I després, signar-me el pussi. Signar-te el pussi, no. Està guapo, no? T'ho havien demanat algun cop? No, falta un últim detall. Què tal, això? L'artista i l'obra. Ara mateix li posem un preu a la meva cara signada per Bad Gyal. Ai, tia, no, per favor, ja està. Ai, ai, ai. Trobareu més contingut inèdit com aquest a les xarxes de l'APM. Planeta hostil. Esta hembra lleva días sin comer. Tendrá que hacer lo imposible para conseguir comida suficiente. ¡Se me ha meado! ¡Se me ha orinado! Pero es una misión peligrosa. ¡Ay, ay, ay, ay! Cada paso que dé podría ser mortal. ¡Ay, ay, coño, pero! Cuanto más busca, más se arriesga. La vida aquí no es para nada fácil. ¡Mira, mira! ¡Pero que mira el inconsciente! Y para encontrar comida debe nadar. A ver. Puede que en el agua tenga más suerte. Una gran oportunidad. Rara vez ha cazado una presa tan grande como esta. Tendrá comida durante días. Planeta hostil. En segona posició, un concurs monàrquic, però no gaire. Por 25 kilómetros. Continuemos encontrando entre todos un personaje público. Compitió en vela en unos Juegos Olímpicos, en los que además fue abanderado de su país. Álvaro y Alberto. Juan Carlos I. ¡Y casi! Es el segundo Borbón que ha reinado en España desde la Constitución del 78. Álvaro y Alberto. Felipe V, cojones. Felipe V. ¿Juan Carlos I? Así lo han dicho ellos antes. Ah, eso es más complicado de lo que yo pensaba. Todavía mucha gente le llama príncipe de Asturias, pero este título ahora pertenece a su hija Leonor. Es el actual rey de España. Y a tomar por culo. Ei, què tal? Avui comencen les proves de selectivitat. La Comunitat de Madrid és la primera en començar aquestes proves i jo vinc a agafar tips, a agafar trucs, perquè els catalans també sàpiguen per on aniran els trets. Estàs más o menos nervioso que si el Athletic Club de Bilbao, por ejemplo, llegara a la final de la Champions. Hombre, menos nervioso. Eso ya son palabras mayores. Amb dos collons. Voy a hacer algunas preguntas para que yo pueda identificar cuál es el nivel de nervios. ¿Cuántas veces se ha hecho caca ya? Yo de momento cero. ¿Cero veces? Ah, bueno, ay. Vale, vale, vale. ¿Quieres darle un consejo a los alumnos catalanes? Ir tranquilos al primer examen. Que lleguen sin haber hecho caca también, ¿no? Vale. Sí. Per mi això és el més important. Hi ha una persona aquí que està estudiant últim moment. Aviam si podem parlar amb ella. Hola, no te quiero molestar mucho. ¿Eres por aquí usted? Sí. ¿Crees que este momento que yo te puedo estar aquí hablando puede ser clave para que tú la líes? Tendría que marcharme. No, no, es que lo he explicado muy mal. Un poco mal si te has explicado, sí. Sintácticamente muy difícil de analizar mi frase. ¿No? Espero que le saben. A cuchillo. Chavales, suerte. Ahí está, suerte. Ahí está, suerte. De locos. Jo no vull tampoc fer mal important, però crec que aquesta gent aprovarà gràcies a mi i el futur de les nostres pensions està garantit per aquest moment. Suerte! Ahí está. Ahí está. Un aplaudiment per tu, gracias, tio. Gracias. La veritat que sí. Muy importante ver bien las preguntas. Hay mucho espacio entre uno y otro. Va a ser complicado copiar hoy. Mucho, la verdad. Mucho. Tú sí que vas a poder. Galtas. Molta galta. Vale, ens han dit que hem de marxar ja perquè comença la prova. Chavales!
Mucha suerte a todos. Ahí está. Estic fent com quan jo feia els exàmens, el ser el primer en marxar. Queden 5 minuts i no ha sortit ningú. És molt diferent a quan jo estudiava, això. Hola, eres la profe, ¿verdad? ¿Podemos hablar contigo? Adiós, adiós, adiós. ¡Ay, Dios mío! Suposo que li ha anat molt malament l'examen, ha tirat el cartell i ha dit me cargo las universidades. I hace ¡pum! ¿Cómo ha ido el examen, Joao? Bueno, normal. ¿Qué ha entrado que tú dijeras tremendos asquerosos estos que nos han puesto esta pregunta? Los hipónimos. ¿Cómo? No me lo había mirado. Yo ya ni me acuerdo de los hipónimos. ¿Qué son los hipónimos? Yo tampoco me acordaba. Claro. A saber. ¿Cómo estás? Salimos un poco nerviosos. Entramos también nerviosos, pero nos han pillado un poco por sorpresa. Pues esta declaración vale también para un partido de fútbol. Gracias, el tío, ¿eh? ¡Fua! Te ha salido confiadísimo. A mí te ha ido increíble el examen. Sinceramente no lo sé, pero ya he terminado. Entonces estoy pensando en el siguiente. Comprende la filosofía, ¿no? ¿Cómo ha ido el examen? ¿Lengua castellana? Sí, pues bastante bien, sí. ¿Cuál ha sido la pregunta que más os ha vuelto locas? Hiponimia. Hostia, sí. La hiponimia es... Es que me lo he inventado. Que perduts que esteu. ¿Qué nota crees que vas a sacar? 9,3. Vaya precisión de estadista, ¿eh? ¿Y las 7 décimas esas en qué te las has dejado? En la semántica, que no. En los hipónimos, ¿eh? Sí, los hipónimos no. Ha reventado todo el mundo los hipónimos, ¿eh? Es que los hipónimos no. Enemigo número uno de la selectividad madrileña, el hipónimo. Ay, no se me va a olvidar, pero no se me va a olvidar, de verdad. Doncs això ja està. He pogut copsar l'ambient, els nervis i ara sí les carreres que els estudiants triaran. I sobretot, que els hipònims han vingut per liar-la. Marxaré com faria un bon professor, amb les mans al cul. Ah, la universitat. Quantes partides de cartes. Quants desamors. Quants suspensos, també. Le habla una patrulla imperial. Vamos a escanear su transpondedor. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Quiero un equipo de abordaje. Está preparado, señor. Pim, pam, toma. ¿Qué es eso? No. ¡Arriba España! ¡Viva la Guardia Civil! Albert Pla i Àngel Llaçar ens deixen sense paraules. Quan ens truquem per telèfon? Ens truquem per telèfon i comencem a sentir sorolls de persones. I ens graven. Això seria una altra cosa. Ens estem empaltant del ritme del Pla, eh? No, no sé com ho veus. Jo estic la merda, bé. Podem proposar-nos un minut de silenci. Si estem un minut sense dir res, la gent se'n va. 30 segons. Tens por, eh? Cobarde! Intentem fer un minut, va. Vinga. Y eso sí que es un reto bien bonito. Som-hi! Doncs la merda bé, eh? Oh, i tant, i molt. Ha reflexionat, Albert, aquest minut? De què? Rècord. He estat un minut i deu, jo. Ets molt gran, tio. Què estàs fent, la competència? Sí, sí, sí. Com és la penya de Lleida? Qui no ho estàs veient? Estem sonats. D'on sou vosaltres? Jo, valenciana. Què t'esperaves? Ah, no, jo m'esperava això i més. Esteu decepcionant. Vine la nit, que la noche confunde i els lleidatans ens tornem bojos. Sois la leche, que lo he celebrado mucho y creo que se nota.